Hola a tots i a totes, jo soc Glenn Navach, vaig a l'escola d'Innejar i estic cursant primer d'ESO. En aquest vídeo m'agradaria recomanar-vos aquest llibre que es diu No llegiré aquest llibre. Els autors d'aquest llibre són el Jaume Copons i l'Òscar Julbert. L'editorial és La Galera. L'any de publicació d'aquest llibre va ser el 2017. El gènere d'aquest llibre és un còmic, ja que no hi ha gaire lletra, però en algunes pàgines sí que hi ha una mica de lletra, però en general no n'hi ha gaire, hi ha molts dibuixos. És en català i té 200 pàgines. Aquest llibre tracta sobre en Jules, que és aquest nen d'aquí, és el protagonista, que la seva mestra li ha posat de deures llegir-se un llibre i a ell, com que no li agrada gens llegir, no en té gaires ganes. Se'l comença a llegir i comença a criticar coses del llibre, com per exemple la lletra, el nombre de pàgines, els personatges que hi surten, i llavors de les pàgines del llibre surt la Lia, que és la protagonista d'aquella història, i li diu unes quantes coses que ha de saber sobre llegir. I si voleu saber com acaba aquesta història, l'únic que heu de fer és llegir-vos el llibre. Jo us recomano molt aquest llibre, ja que si no t'agrada llegir, és molt fàcil de llegir, ja que no hi ha molta lletra i és molt ràpid de llegir. I l'edat recomanada és a partir de 10 anys, o sigui que està molt bé. I ara que ja sabeu de què va aquest llibre, l'únic que heu de fer és llegir-vos-el. I per últim, de l'1 al 10, jo li posaria un 10, ja que m'ha encantat. Per això mateix us el recomano molt a tots. Adeu!